Ells viuran aquestes eleccions d'una forma especial, amb la responsabilitat de garantir el bon funcionament dels comicis. Els responsables de les meses electorals han estat convocats a les 8 del matí per situar-se rere les urnes i rebre totes les instruccions necessàries per seguir el procediment protocolari. Com que la majoria de la gent no sap massa el funcionament, o si els hi ha tocat alguna altra vegada no se'n recorda massa, doncs els hi expliquem una mica perquè no tinguin problemes, no? Com han d'omplir les actes, com han de mirar les llistes del cens, tenint en compte doncs, la identificació de les persones que venen a votar, doncs, que han de ser documents originals, bueno, tot una, sèrie, una mica una mica de suport en aquest aspecte perquè no tinguin problemes. Bueno, les preguntes més freqüents és bueno, això a l'hora d'identificar, de vegades també pregunten si acabarem molt tard, i clar, això depèn de si quadreu o no quadreu, i si et ve alguna persona que ve a votar i que no la tenen a la llista, què han de fer, bueno, coses d'aquest tipus. I de vegades coses que van sortint durant el dia, no? Perquè sembla que no, però a vegades passen coses, no? Identificar el votant, comprovar el cens i omplir correctament les actes. Aquesta és la tasca que realitzaran des de les meses durant tota la jornada electoral fins a arribar al recompte de vots. Bueno, de com tenir que constituir la taula i el que s'ha de complir, i res més, de que la gent no voti dos vegades i que, bueno, ho feien tot bé, ja està, correcte. Doncs comprovar que està a la llista, demanar-li el DNI, és igual, ens han dit que és igual que estigui caducat o no, això no ho sabia, i, o el carnet de conduir o el passaport. I aleshores anotar el seu nom i ja està, i vigilar que voti una vegada i no repeteixi. Alguns han assumit aquest càrrec amb mandra, però molts evidencien la seva il·lusió de participar des d'aquest punt de la mesa a les eleccions.